L'Ajuntament de Calella ha aprovat per assentiment la creació d'una comissió que haurà de debatre i, si és el cas, aprovar un canvi en el model de la gestió dels serveis d'abastament d'aigua potable i clavegaram perquè sigui una empresa mixta. La comissió estarà integrada per vuit persones, quatre de l'àmbit polític en representació de les diferents forces que hi ha al consistori i quatre tècnics. En el decurs del ple extraordinari que es va celebrar ahir a la tarda, amb aquest únic punt en l'ordre del dia, les diferents forces polítiques van expressar la seva conformitat amb la creació creació d'aquesta comissió, tot i que amb matisos. Bé, nosaltres l'únic que hem demanat és disposar de la informació suficient, que a més a més ja per, per llei s'estableix que és obligatòria, però, per exemple s'ha de fer un informe, s'ha de fer un projecte, una memòria, doncs bé, un cop que nosaltres tinguem tota aquesta informació podrem prendre una decisió si aquesta la creació de, de l'empresa mixta és la millor pels, per, per, per l'Ajuntament de Calella i per tots els ciutadans. No? Per tant, estem disposats a parlar i a arribar doncs, amb un acord entre tots. Des d'Esquerra Republicana hem votat favorablement a la creació d'aquesta comissió perquè entenem que és un exercici de contrast de hipòtesis o d'escenaris de futur i per tant amb això no ens hi podem negar, estem d'acord en parlar-ne, però sí que és veritat que d'entrada bé doncs, tenim les nostres reserves en relació doncs, a quina serà la proposta o quin serà el posicionament final Final. després d'haver doncs, pogut estudiar tota la feina i documentació que es pugui generar en el si d'aquesta comissió. L'únic que diem és que la gestió que ells proposen és la, la que necessitem en aquells temps moderns, però previ tot això volem analitzar-ho. És l'únic que demanem, no diem no, sinó que diem sí a la comissió i sí a tenir un anàlisi previ de saber que realment què és el que volem i una vegada sapiguem què és el que volem, direm com. Farem el ple de condicions, el reglament, el, el ple d'adjudicació, la contractació, buscarem el parne, ho buscarem tot. La comissió es crea per valorar un canvi de model de gestió orientat a crear una empresa d'economia mixta. O sigui, la comissió no es crea per explorar altres possibilitats. O sigui, concretament es crea per això, perquè la llei diu que quan hi ha un canvi de model de gestió s'ha de proposar per una via doncs, legal d'una comissió. Per tant, aquesta comissió debatrà sobre si es crea una societat d'economia mixta per la nova concessió o, en tot cas, acabarà acordant per una qüestió final de, de majories en el ple que no és una empresa d'economia mixta. Però la comissió no debat sobre altres models com podrien ser una empresa pública 100%.